Aquesta iniciativa de l'exposició aquí a la Casa de Cultura parteix del treball de diverses regidories de l'Ajuntament de Sant Hipòlit que posen en comú la idea de fer alguna cosa aquí a la casa en relació a l'art i la dona. A partir d'aquí, fent una mica de pluja d'idees, doncs, surt l'opció d'omplir la casa d'art fet amb mirada femenina i per dones, i ho posem a xarxes. Llavors, quan ho pengem, ens sorprenem molt gratament de l'èxit i de la resposta que hi ha hagut, i acaben sent doncs, 27 dones, que són tant de Sant Hipòlit, voltreganès, com de la comarca d'Osona, que realment, amb les seves tècniques, i són artistes, algunes professionals, d'altres que ho fan com a hobby, doncs omplen la casa, i per nosaltres doncs, és assolir aquell objectiu de dir posem la Casa de Cultura a l'abast de l'art popular, de l'art de la dona, i fem xarxa a la comarca per donar a conèixer aquestes artistes. Més enllà d'això, avui les hem convocat perquè et fa il·lusió tenir-les, no podem fer un acte obert multitudinari, però sí que un petit detall, un petit reconeixement. També volem anar una mica més enllà i oferir la possibilitat, doncs, hem gravat també unes càpsules de vídeo, que les anirem passant a xarxes, que són càpsules que es projecten elles i expliquen elles mateixes qui són i què fan, i també l'edició de, o sigui, com un catàleg, com un llibret, que surtin doncs, totes les artistes que han participat i que puguin doncs, difondre qui són i el seu art, perquè també doncs, no ens oblidem que són obres que també es poden comercialitzar i, per tant, pensem que els hi podem donar una empenta en aquest sentit. Hi ha noies que ja ens han expressat que els agradaria doncs, poder exposar la seva obra i, per tant, pensem que això pot anar més a mig, llarg termini, no quedar-nos només amb el 8 de març, que està molt bé, però que volíem que això doncs, pogués tenir una mica un impuls més enllà del dia.